Avui, desafortunadament, toca parlar de robatoris. Per què? Millor que ens ho explique en directe des del GMSI, Carol Femenia. Carol, bona vesprada. Bona vesprada, Joan. I anem a començar amb xifres. L'Associació Valenciana de Llauradors estima en 25 milions d'euros les pèrdues al camp per els robatoris. Nosaltres estem amb Ismael, que el teniu així, és un llaurador d'ací del GMSI, que malauradament has tingut que patir moltíssimes vegades els robatoris. Ismael. Así es, en esta finca en concreto más de 50 veces nos han entrado a robar, principalmente cítricos y aguacates, generándonos unas cuantiosas pérdidas económicas, más de 1.000 euros esta campaña, y aparte pues un daño de materiales y daño moral que también es muy elevado. Molt elevat. I ahí esteu veient la tanca que estava arreglant Ismael. Així n'es com entren. Sí, abren la valla por algún de los puestos, entran, cargan, cogen los cajones de naranjas en este caso, los sacan fuera y después se lo llevan con furgonetas o con otros medios, y nosotros al día siguiente venimos y vemos que el fruto de nuestro trabajo no está, y en fin, pues mucha frustración genera, claro. Què t'han pogut arribar a furtar així en alguna de les ocasions? Pues más de 1.000 euros esta campaña, solo en naranjas, luego en aguacates, que también tenemos algo, pues también cientos de euros en solo lo que es la fruta, más luego el material que tenemos que invertir en reparar todo esto. Moltes gràcies, Ismael. Ara després tornarem a parlar amb tu. Ja vegeu, és una frustració. Les xifres oficials diuen que són 3 robatoris al dia, 1.215 en la Comunitat Valenciana l'any passat. I, Bernardo, no solament producció, es roben moltes coses. Bé, esto provoca una alarma en el camp i els agricultors es troben totalment impotents perquè no se fa res, perquè no volen. Principalment són collites en general, cítrics, advocats, almeles, qualsevol tipus de producció que valga diners, sense oblidar maquinari, com tractors, furgonetes i qualsevol material com portes, tanques, vallat, i hi ha 3 elements que valen molts diners, com són components elèctrics, com el cobre i com tot allò que composa les casetes de regs, que a part de no poder utilitzar-les, fan malbé les collites perquè no se pot regar. Molt bé, moltes gràcies. Després continuem parlant amb vosaltres per aprofundir més en el tema dels robatoris, Joan, perquè, com vos he dit, són 3 al dia, 1.215 robatoris que es van produir l'any passat així, i ha pujat molt a la província de Castelló, sobretot a la Plana Baixa, on s'han robat, ens ha dit l'Associació Valenciana de Llauradors, molts comptadors. Després vos contem més coses. Increïble, en qualsevol cas, aquestes xifres que ens has fet arribar dels robatoris. Moltes gràcies, Carol. De seguida aprofundim en tot això. Se'n calculen, ho explicava abans, Carol, més de 3 al dia a diferents explotacions agrícoles valencianes. Unes xifres, Carol, ho dèiem, elevadíssimes i inacceptables. Sí, Joan, són elevadíssimes i mireu, de les 3 províncies, València és on més robatoris es produeixen i és la província de tot l'estat on més robatoris hi ha. Clar, vosaltres, Bernardo, el que digueu al llaurador i la llauradora és necessari denunciar. L'únic mecanisme que n'hi ha per donar realitat de lo que passa és la denúncia. Si no hi ha denúncies, les forces de seguretat no poden actuar. Les estadístiques van per un lloc i la realitat va per un altre. L'agricultor no denuncia perquè veu que no val per a res, però insistim en que és precís que se denunci. Donem les gràcies al Equip Roca per tota la llavor que fan de vigilància, però també volem que se reprenga de nou la guarderia rural en tots els pobles, que des que no estan, els robatoris proliferen. I després, per altra banda, s'ha d'inspeccionar en aquests llocs on se porta la mercancia, que se sap on està, els agricultors diguem on està en cada poble, es coneixem, i se deu d'actuar directament, i per últim, el Codi Penal deu d'adaptar-se a les necessitats i als robatoris que es produeixen cada any. No pot ser que Espanya, i sobretot en la Comunitat Valenciana, costi tan poquet robar i siga el lloc on més es roba. Moltes gràcies, Bernardo. La veritat és que el tema genera molta impotència, sobretot a la llauradora i el llaurador, que sabem com ho estan passant de malament, Ismael, perquè això, com tu has comentat abans, vos furten, però és una cosa també sentimental. Sí, exactamente, son los huertos de nuestras familias en los que has trabajado mucho tiempo y ves que te roban el fruto de tu trabajo y de toda una familia que ha estado trabajando duramente para producir unas frutas en este caso. Entonces, lo que demandamos es exactamente mayores penas y mayor esfuerzo a las fuerzas de seguridad para que se pueda atajar estos problemas. Molt bé, moltes gràcies. Això que acabeu de veure és un altre dels forats que li han fet així a la tanca a Ismael quan han entrat a furtar. Volem dir que totes les xifres que vos hem donat, també les xifres oficials apunten que l'any passat es va reduir en un 8% els robatoris. Així i tot, les xifres són molt elevades, recomanen la denúncia per a que les forces de seguretat
puguen actuar i es puguen fer més coses, Joan. Ens alegrem, en qualsevol cas, d'aquesta reducció de l'any passat, però, clar, és que és molt injust que continuem produint-se a aquest nivell, a més, aquesta quantitat de robatoris.